Casal d'Estiu Ascó 2022. L'estiu ja s'apropa i amb ell una nova proposta del Casal d'Estiu per a la Canalla. Activitats lligades al territori i a la història local de la mà d'un grup de joves d'Ascó. Una versió renovada del Casal d'Estiu on els nens i nenes s'endinsaran a la cultura local aprofitant l'entorn urbà i natural a través d'activitats completament vivencials. Quines són aquestes activitats? Doncs piscina, rutes pels senders del poble, visitar el castell templer, passejos amb l'Orroget, fins i tot una acampada nocturna a Mas de Prades per als més atrevits i atrevides. Qui s'hi pot inscriure? Tots els nens i nenes de 3 a 12 anys d'Ascó o vinculats al municipi. Quants dies dura? Del 4 de juliol fins al 12 d'agost, de dilluns a divendres. Inscriu-te des del 13 fins al 28 de juny al local dels joves o a través d'un formulari web que podràs trobar a Levando d'Ascó. El cost del casal és de 12,50 € per setmana. Organitza la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó.